Hem sortit a navegar surcant la Mediterrània a vela. És un catamarà. Hem sortit del Centre d'Esports d'Aigua de Calella i... L'aigua està gelada. Ens han equipat amb neoprens perquè és una activitat que es pot fer des de Setmana Santa fins a finals d'octubre. Tanta aigua ens ha fet entrar... Gana! Al centre de Calella hi ha aquest restaurant especialitzat en pernil ibèric. Si la cosa comença així, promet. Hem fet un menú degustació. Inclou patates braves, assortiment de croquetes, farcellets i bombes i aquest plat... Brutal. I bonic, eh? I bonic. I ells... Què? Quina pinta, eh? I el plat final. Ho hem arrodonit amb aquest pastís de formatge amb xocolata blanca i la versió amb pistatxo. Deixem la platja per anar a fer una activitat cultural. Per fora, la casa Coll i Regàs és una meravella, però per dins és encara més espectacular. Uau, quina passada. És obra de Puig i Cadafalch. L'Aina ens ha proposat buscar alguns elements modernistes a les diferents estances. Oh, és el drac, sí! I ens ha encantat el lema... A la casa que s'hi treballa, mai hi falta pa ni palla. Hem acabat creant el nostre element modernista i l'hem fet realitat amb un llapis 3D. A que ens ha quedat bé? Que xula!